Gràcies, gràcies a la Suma per organitzar aquest debat, que crec que és interessant. Si una cosa veig que ens uneix avui els que som a la taula, després veurem si també els que sou en el públic, és el sobiranisme, no? En principi, tots creiem, potser m'equivoco, després podreu que els catalans tenen dret a decidir què volem ser, no? Per mi, que sóc republicà des fa molts anys, doncs, també m'interessa analitzar que avui també ens uneix el republicanisme. Per tant, tots els que som aquí pensem que la solució, diferents tipus de solucions, és fer una república. I entenem, i nosaltres entenem així, que el que anem a fer és una cosa molt important, és una cosa molt grossa. És una cosa que fins i tot ara el Josep parlava d'Europa, fins i tot Europa, crec que trenca molts esquemes dels estats que hi ha ara, com porten l'economia, etc. Per tant, el que anem a fer és a trencar dinàmiques centenàries de poder de l'oligarquia madrilenya, de l'oligarquia castellana, que ha estat centrada a Madrid i que durant molts i molts anys doncs, ha fet que l'estat espanyol sigui com és avui en dia. No? Per Esquerra Republicana, que és el que represento, l'horitzó somiat és aquest, és fer una república i ser germans amb els castellans, amb els espanyols, amb els francesos, amb els italians, amb tots. No? Crec que amb tots podem ser germans, segurament, amb la nostra tradició d'iberisme doncs, més a prop dels pobles ibèrics. No? S'ha parlat de Junts pel Sí. Junts pel Sí, algú pot veure com una cosa estranya, tots hi vam arribar d'una manera, doncs, cadascú la seva, no? Per mi què és Junts pel Sí? Per la gent d'Esquerra Republicana què és Junts pel Sí? Doncs és intentar des de la centralitat i des del govern fer la independència. Per tant, per nosaltres és una eina per tenir el govern i per fer la independència, no res més que això, eh? Pel que fa al procés constituent, tot i que a vegades no ho sembli, nosaltres considerem que ja hi som, el procés constituent. Per tant, que la majoria de forces polítiques d'aquest país pensin que ja som al procés constituent i que en parlin, per nosaltres és important. Tenim un mandat democràtic, un mandat democràtic que emana d'unes eleccions i d'un gran exemple democràtic que va ser el 9 de novembre, no? Alguns haguessin volgut d'una altra manera, però va ser un gran exemple democràtic. I tenim moltes dificultats per la mateixa complexitat de la societat catalana, que és molt diversa, perquè no només és els que som aquí avui, hi ha gent que avui no és aquí i que també està fent eleccions i que és votada, però també per el que l'Estat fa perquè no ens en sortim, no? Que són moltes coses. No? Per nosaltres la república és la gran oportunitat, és allò que hem volgut sempre, per tant, ja l'any 77 Esquerra Republicana va mantenir el seu nom, la paraula republicana, i va fer que no es poguessin presentar les primeres eleccions, l'únic partit que li va passar això, i per tant, per nosaltres la república és una oportunitat, un punt de trobada de tots els ciutadans, els que representem, els que som aquí, els que no han vingut, perquè tots hem de ser ciutadans fundacionals d'aquesta futura república que per nosaltres ha de ser la república catalana. No? Pel que fa al referèndum, nosaltres creiem que vivim en un estat no democràtic, un estat que no canviarà i per molt que sembli que hi pot haver una majoria a l'estat espanyol que faci possible un referèndum, creiem que és impossible i per tant no hi haurà un referèndum pactat a l'estat espanyol. En tot cas, que parlàvem ara de Junts pel Sí, ja veieu que hi ha dificultats de Junts pel Sí per entendre doncs, amb la CUP, per aprovar pressupostos, per moltes coses, passen moltes coses en aquest país. Com ha d'acabar tot això? Ara aquí amb diverses forces i segurament amb molta gent haurà de triar. Jo crec que no hi haurà més tria que la monarquia espanyola i per tant seguir d'aquesta manera, potser molts anys, però jo parlo dels propers mesos, monarquia espanyola o república catalana. No? I per tant la ruptura a Catalunya és plural i transversal, ja està en marxa, crec que això ho hem d'aprofitar, i que l'estat espanyol, si fins ara no ha deixat un referèndum, s'ha demanat moltes vegades, no ho deixarà fer. No canviarà les coses el 26 de juny com perquè puguem fer un referèndum. Potser algú parlarà després de fer un referèndum per reformar la Constitució espanyola, que segur, segons diran això, reformem-la, donem als catalans el que creiem que desitgen, etc. Nosaltres creiem que això que acaba amb una ruptura pot ser una ruptura d'un lloc de la capa d'independència, veuríem com, o pot ser un referèndum final, unilateral des de Catalunya, amb una pregunta de sí o no, binària. No hi ha més solució. Per què hem arribat fins aquí? Doncs hem arribat fins aquí perquè tenim un país
és Catalunya, molt divers, que ha rebut moltíssima gent de molts llocs durant moltíssims anys, que ha mantingut una voluntat de ser, ha mantingut un neguit històric i una neu de llibertat, i ha sabut sumar la gent que ha vingut a viure en aquest territori perquè s'hi afegissin. Això ha estat important. I per un seguit de greuges i de vulneracions que han estat, diguéssim, perpètues durant segles. La vulneració ara del principi democràtic del dret a decidir, un tribunal constitucional ara, altres vegades altres coses, que està al servei d'un estat per nosaltres antidemocràtic. Un espoli fiscal que el grup valorem 12.000 milions d'euros anual, algun 16.000 en tot cas, un gran espoli fiscal amb el qual nosaltres sí que pensem que es podrien fer polítiques socials d'una altra manera que com es fan ara. Unes pensions avui insostenibles amb l'estat en el que estem. Tots els problemes que tenim ara amb la negació de la dació en pagament, la prohibició de lluitar contra la pobresa energètica, greuges territorials històrics, greuges culturals i educatius, llei verd, persecució de la llengua, etc. No? I acabo amb la de la llengua, finalment. Que el català, avui en dia, sense un estat al darrere, que la llengua catalana previsqui com previu, amb la força que previu en molts àmbits, editorial, en l'àmbit editorial, en l'àmbit d'internet, etc. És una anomalia històrica a Europa i al món. Hi ha molt poques llengües que tinguin aquesta vitalitat després d'haver sofert tot el que han sofert. No? Dècades i dècades de negació, de persecució, d'intent que passés segurament com va passar amb l'occità una mica més amunt d'aquí, no? O com ha passat amb el català o la Catalunya Nova, no? D'un intent que acabés reproduït a l'àmbit familiar i finalment es perdés. No? Per tant, hem pogut sobreviure, per tant, estem vius, estem molt vius. De fet, és el que deia abans, el que passa a Catalunya jo crec que és, com a mínim a Europa, una cosa única, aquesta voluntat de ser nació i de voler ser un estat. I, per tant, quan es parla del català o castellà o les centenars d'altres llengües o desenes d'altres llengües que avui en dia ja són molt vives, algunes d'elles amb el 4-5% de la població que parla amazic, o que parla àrab, o que parla altres llengües, per tant hi ha altres llengües, per nosaltres allò important per mantenir la vitalitat de la llengua catalana és tenir un estat que l'estimi, un estat que la protegeixi. Per tant, volem la república, volem l'estat, i volem que aquest estat entengui que el català és una llengua pròpia de Catalunya, i més enllà del debat de si han de ser oficials o no el català, i en aquest cas el castellà, o no ser oficials, i per tant parlar més a la manera anglosaxona del món lingüístic, doncs el que entenem és que a nosaltres ens és igual. De fet, el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, s'ha barallat amb molta gent dient que ell pensa que les dues llengües han de ser oficials. Jo poso sobre la taula que no sé si han de ser les dues llengües oficials, en tot cas el català és la llengua pròpia d'aquest país, i si té un estat al darrere, si fins ara hem previscut, segur que perviurà i que podrà